Següent etapa, de Tarascon-Cirarieix a la Vall d'Aran. Nou dia, nova ruta. Avui ens endinsarem al Parc Natural dels Pirineus Argensoases. Hem arribat al Col de Port, a tocar dels 1.250 metres d'alçada. Fins ara tenim uns dies fantàstics. Esperem que segueixi d'aquesta manera. I arribem a Massat. Com a qualsevol poblet francès, el monument en memòria dels fills del poble caiguts a les grans guerres. A la sortida del poble trobem aquesta petita capella de Saint-Vallier. Tot seguint ruta, passem per la Curt. I arribem a Saint-Girons, on aprofitem per caminar una mica, passejar i dinar. I seguint ruta, passem pel Coll del Portet d'Espet, de 1.069 metres. I un altre coll, el de Manter, de 1.349 metres.
Finalment, ens ha sigut impossible poder entrar a la Vall d'Aran, ja que per tota la qüestió dels agricultors, doncs les fronteres estaven tancades, de tal manera que hem hagut de buscar un hotel alternatiu a Bagnères de Luçon.